En Rudolf és un dels 9 rens que, segons la mitologia, estiren el trineu màgic del Pare Noel. I és el més conegut de tots els rens perquè té el nas vermell. Però te n'has preguntat mai la raó? Un equip científic amb integrants dels Països Baixos i de Noruega creia que en Rudolf té el nas vermell degut a una gran quantitat de vasos sanguinis molt petits. I per analitzar-ho van dissenyar un estudi orientat a examinar la microcirculació nasal en humans en comparació amb els rens. Van comptar amb una mostra molt petita i, per tant, l'estudi s'hauria de repetir i els resultats s'han de mirar amb cautela. Però, efectivament, van trobar que els rens tenen una gran xarxa de microcirculació al nas, amb una densitat vascular un 25% superior a la dels humans. Sembla que el nas vermell d'en Rudolf tindria una funció més enllà de cridar l'atenció. L'ajuda a protegir-se de la congelació durant els passejos en trineu i a regular la temperatura corporal. Per cert, sabeu qui surt? Agraïments de l'article. Ho, ho, ho! Merry Christmas!